Hola, jo sóc Meyon i benvinguts al meu canal. En el vídeo d'avui seguirem la sèrie de vídeos sobre BookTik, aquest nou projecte que he iniciat des de Meyon Book. Us deixaré per aquí o per aquí a l'Instagram perquè pugueu informar-vos una miqueta de tot. Si no, també us deixaré per aquí dalt el primer vídeo d'aquesta sèrie on us explico una mica què és. Però en el vídeo d'avui us explicaré com funciona, en què consistirà. Com us vaig dir en l'anterior vídeo, BookTik tindrà un club de lectura d'estiu, un club de lectura anual, però no serà un club de lectura qualsevol, un club de lectura normal, online, sinó que serà com un estil de marató lectora, un estil de joc en el que cadascú llegirà les lectures que ell esculli, però seguint unes premisses. Hi haurà un repte lector en el que tots haurem d'escollir un llibre o 5 llibres seguint els 5 reptes lectors que hi haurà aquest any. Com us vaig dir, aquesta marató lectora, aquest club de lectura d'estiu està inspirat en The Reading Rush. Si alguns ja hi heu participat, suposo que ja sabreu de què va la dinàmica. Si no, us deixaré per aquí dalt el seu YouTube perquè pugueu veure els vídeos de l'any passat, per exemple, per entendre una mica la dinàmica. Si no, igualment, jo us explico. El Club de Lectura d'Estiu d'aquest 2021 tindrà 5 reptes. Podeu escollir 5 llibres, un llibre per cada repte, o bé escollir un llibre que els compleixi tots, o bé 2 llibres, o bé 3, els que creieu vosaltres sent realistes que sereu capaços de llegir durant una setmana. Com ja vaig dir en l'anterior vídeo, no vull que sigui una marató lectora, de llegir moltíssim, no enterar-nos de res, no recordar-nos de res, que escriure un llibre és una feinada i que els escriptors no s'ho mereixen. Llavors, podeu escollir també tot tipus de llibres diferents, ja sigui còmic, llibres il·lustrats, àlbums il·lustrats infantils, juvenils, o sigui, de tot, novel·la, clàssics, el que vulgueu, fins i tot audiollibres, el que vulgueu, però que respectin aquestes 5 premisses. Així doncs, comencem. La primera premissa és que llegiu un llibre que s'hagi adaptat al cinema, a la gran pantalla o en sèrie. Sé que tots, segurament, com jo, també, us passa que surt una sèrie, surt una pel·lícula adaptada d'un llibre i el llibre encara no l'heu llegit, però el teníeu pendent de fa temps. I què passa? Doncs que teniu tants llibres a la llista que veieu la pel·lícula i no acabeu mai de llegir el llibre perquè ja sabeu de què va, ja no hi ha aquell suspens pel final i a vegades doncs costa acabar un llibre si ja saps com acaba. Però a vegades passa que t'ha agradat tant aquella pel·lícula que vols llegir el llibre, és a dir, al revés, que no sabies que hi havia un llibre, veus la pel·lícula i doncs saps que hi ha un llibre i dius, necessito llegir aquest llibre perquè m'encanta la pel·lícula. Sigui el cas que sigui, teniu un llibre apuntat que tingui una adaptació, que ja l'hàgiu vista o que encara no l'hàgiu vista, que voleu llegir, aprofiteu aquesta setmana, seguiu aquest repte i llegiu-lo. Jo, per exemple, encara no he escollit quins llibres perquè d'aquí a la primera setmana d'agost, que és quan serà el club de lectura d'estiu, potser ja m'has llegit o potser canvio d'opinió i em venen de gust en aquell moment uns altres llibres. Llavors crec que els escolliré una setmana abans. Però, per exemple, tinc El conte de la serventa, m'estic esperant de veure la sèrie a HBO, tot i que tothom me n'està parlant molt bé, i estic en totes les reunions que ja per fi podem fer aquests dies amb amics, sopars. Sisplau, dient-los, sisplau, no em digueu res, o sigui, no em feu cap spoiler, em fico així, perquè vull llegir el llibre abans, però és que el tinc, que el vaig comprar a Bookshop, però encara no l'he llegit. Llavors, potser escollo aquest, no ho sé, ja ho veurem. Repte número 2, llegir el llibre d'un autor nacional, i si pot ser, doncs, català, o catalana, doncs molt millor. Jo em va sorgir aquesta idea d'aquest repte, ja que un dia el meu germà em va demanar per l'escola secundària que els deien que durant aquell trimestre que cadascú escollís un llibre juvenil d'autor català, el que volgués, no que fos una traducció al català, sinó d'autor català, el que volguéssim per llegir. I ell i amics seus em van demanar recomanacions perquè, bé, doncs em segueixen a Instagram i saben que m'agrada molt llegir i van dir, doncs, quin llibre llegim? Li preguntem a la Mariona. I em vaig trobar que vaig retornar els llibres que havia llegit jo a la seva època perquè volia que llegissin llibres que els connectessin i que els fessin enganxar a la lectura com jo em vaig enganxar a aquella època i em vaig adonar que realment jo autors catalans juvenils n'havia llegit pocs. La majoria eren americans, anglesos, o sigui, em vaig sorprendre molt i vaig dir vull llegir més autors catalans juvenils, però també adults, que adults ja sí que en llegeixo molts més. I vaig dir, doncs el poso aquí per llegir aquesta setmana d'agost. Repte número 3.
llegir un llibre ambientat a un lloc on vulguis viatjar. Ja que l'any passat no vam poder viatjar i que aquest any molts a l'estiu encara potser tampoc viatjarem per precaució, per molt que ja comencem a estar vacunats, per precaució amb la Covid, doncs tenim els llibres, tenim les pel·lícules, però també tenim els llibres que ens permeten viatjar, no? Llavors, llegir un llibre ambientat a París, jo segurament escolliré un ambientat a París, ambientat a Nova York, a la Índia, a Indonèsia, on vulgueu. Si teniu algun llibre pendent de fa temps, o hi ha alguna novetat que acabi de sortir, que tingueu moltes ganes de llegir, ambientada a algun lloc, a Itàlia, per exemple, que Petits Plaers de Viena Edicions no paren de publicar llibres ambientats a Itàlia, doncs escolliu un d'aquests llibres i llegiu-los, i realment és que notareu que heu viatjat una miqueta aquest estiu. El quart repte, i aquest és potser com el més fàcil de barrejar amb la resta de reptes i agafar potser el primer repte amb aquest o el segon amb aquest i trobar un llibre que els compleixi els dos, és llegir un llibre que tingueu des de fa més d'un any. I no mentiu, sé que molts més com jo us heu comprat llibres que encara no heu llegit. I sóc que fa més d'un any, o 2, o 3, o 4, o 5, o més que els teniu i encara no els heu llegit. Llavors aprofiteu i llegiu-los ara. I per últim, llegir un llibre que estigui fora de la vostra zona de confort, un llibre d'un gènere diferent. Per exemple, jo no sóc molt lectora de ciència-ficció ni de terror, però també no només gènere, sinó també format. Si sempre heu volgut provar els audiollibres però no us acabeu d'atrevir, potser aquesta setmana els proveu i us en enamoreu. O llegir còmic, potser de petits ho feu, jo de petita ho feia, havia llegit l'Inuyasha, la Sakura, les Winch. Sí. I ja va arribar un moment a l'adolescència que ho vaig deixar de fer, doncs potser és el moment de recuperar els llibres il·lustrats o els còmics, els audiollibres, provar que us tregui de la vostra zona de confort o que recuperi gèneres que havíeu abandonat. Jo també fa temps que no llegeixo romàntica juvenil, abans n'havia llegit moltíssim, als 14-15, ara fa molt temps. Potser tornar-hi, a l'estiu sempre venen de gust, lectures així lleugeres, fresques, fàcils. I si has arribat fins aquí, moltíssimes gràcies per veure el vídeo. Espero que t'animis a participar a BookTik aquest any i tinc una sorpresa per tots vosaltres aquí al final, i és que si participeu a BookTik i publiqueu i anuncieu les vostres lectures, d'això us en parlaré en el següent vídeo sobre com ho heu de fer, però hi haurà un sorteig juntament amb Bookshop i us pot tocar un val de llibres. O sigui, qui no vol més llibres? Però de tot això us en parlaré en el següent vídeo sobre com participar i moltes altres sorpreses més que hi ha. Si encara no estan acabant les sorpreses, encara n'hi ha més, així que espero que us animeu a participar i que veieu el següent vídeo per no perdre-us cap informació. Si no, igualment podeu seguir-me també a l'Instagram de BookTik i allà doncs, cada dia aniré anunciant alguna sorpreseta més. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i fins al següent vídeo.